Amb la calorada que vam tenir al mes de juny, venia molt de gust seguir la iniciativa dels Book Hunters del juny nòrdic. Quan la van anunciar, per no fer-me enrere a última hora, perquè jo sóc molt poc de seguir una temàtica o una llista predeterminada de llibres, em vaig deixar pendent una novel·la que sabia que sí o sí volia llegir, que vaig pensar que seria una aposta segura per no desdir-me. Va, comencem, que us ho explico. Iniciativa dels Hunters de juny nòrdic, vaig llegir dues novel·les, totes dues del gènere negre. La primera me la vaig guardar específicament i és la darrera obra que s'ha publicat de John Nesbo, que és un recull de dues novel·les curtes i 10 relats. És L'home de la gelosia. I crec que sigui de John Nesbo és l'únic motiu que em pot haver empès a triar un llibre de relats, perquè no sóc gens lectora de relats, no m'agrada, se'm fan curts i em fa ràbia que se m'acabi. Escolta, que em van agradar i tot, mira. Jo encaixo molt amb l'estil de Nesbo i la veritat és que agafa el ritme de la narració i em fa el que li dona la gana, absolutament. Tots els relats tenen un fil conductor que passa per la temàtica sobre la gelosia, la infidelitat, el desig i en general tot un batibull de baixes passions, que és el que li va bastant a l'autor. Si algú s'ha llegit aquesta obra, podem parlar per favor del primer relat? La veritat és que no us faré spoiler, comença de la manera més tipus pel·lícula dels anys 40, dos estranys que es troben i comencen a tenir una conversa que acaba sent una mica creepy. El fet és, en aquest cas, són dos estranys que es troben en un avió, en un vol cap a Londres, si no recordo malament, i a partir d'aquí, doncs, el relat és màgia pura, o si més no, a mi m'ho va semblar. És molt Nesbo, però brutal. Espero que John Nesbo tingui a bé continuar amb la saga del Harry Hula, que és com jo vaig arribar a John Nesbo, i ara que em fa tant que no treu cap llibre del Harry Hula i que ens va deixar amb l'últim llibre aquí dalt. Jo ja estic nervioseta cada vegada que aquest home treu una novel·la i veig que no és del Harry Hula. Home, ho estic gestionant com puc, però una té un límit. I a veure si aquest bon home ha decidit que ja n'hi ha prou i no ha avisat. I no pot ser, perquè a mi això se m'haurà d'avisar amb temps. És a dir, jo necessito que tregui l'última, que ho anunciïn, que serà l'última, i aleshores jo ho paeixo i no tindrem cap crisi, però si de cop i volta s'han acabat els llibres de Harry Hula, doncs no ho portaré bé. Em costa ser objectiva amb aquest home, però crec que és un recull de relats per amants del gènere. No fa falta que siguis un fan de l'autor perquè t'agradi. És molt Nesbo en el seu estil, però crec que les trames que explica et poden atrapar fàcilment si t'agrada el gènere, no? Si ets de llegir novel·la negra, et pot agradar Nesbo. Ara, començar per aquí, si no has llegit mai novel·la negra, doncs potser no. Però sí que és cert que no crec que sigui imprescindible que t'agradi John Nesbo perquè t'acabin agradant aquests relats i aquestes dues novel·les de L'home de la gelosia. Per continuar amb el juny nòrdic, vaig voler provar un autor que no havia provat mai fins ara, i és Arnaldur Indridason, i vaig triar La veu, que és l'entrega número 5 sobre el seu inspector Erlendur. Crec que ho he dit bé, tant el nom de l'autor com el nom del personatge. Cert, no hi ha cap part que m'hagi interessat especialment. La trama, cert, els personatges, cert. A mi m'ha semblat fluixet en general. No és que tingui gaire més a afegir. Ens trobem en un hotel a Reykjavik a pocs dies de Nadal, i el conserge, que també és el Pare Noel de l'hotel, doncs és brutalment apallissat fins la mort. Amb tots els intents per part del director de l'hotel de que la cosa no s'ha sortit de mare i una mica els hostes no siguin conscients de què està passant en l'hotel, l'inspector Erlendur i el seu equip doncs descobreixen un passat sorprenent sobre la víctima, que passa perquè havia estat estrella infantil de cant coral. A poc a poc van descobrint punts foscos tant en la víctima com en el seu passat,
en la relació d'aquest senyor amb altres personatges, amb la seva família, i poc a poc doncs, tot es va enfosquint. Ara que us ho explico així, veig que té coses que em podrien haver agradat perfectament, suposo que per això el vaig triar, però em podria haver enganxat i mira, no. Així que crec que deixarem aquest autor doncs, aparcat i seguirem provant altres noms. Fora del off-topic del juny nòrdic i per acabar el mes de juny vaig necessitar alguna coseta que em revifés perquè sincerament, doncs això que us deia, l'Indri de Son m'havia deixat una mica... que m'havia tret les ganes de viure. Així que vaig agafar una novel·la curta però que vaig pensar que era una aposta segura, que ho va ser, és novel·la d'escacs de Stefan Zweig. La novel·la d'escacs de Stefan Zweig tampoc no serà la novel·la de Zweig que no m'agradi. No sé com s'ho feia aquest senyor, però aconseguia condensar en molt poquetes pàgines moltes coses, moltes sensacions, molts sentiments, molt passat, molta història, molt de tot. La novel·la d'escacs ens explica com en un viatge de Nova York a Buenos Aires el campió d'escacs, us he de mirar el nom, perquè no el sabré dir, Mirko Zentovic, es troba jugant una partida amb un contrincant molt misteriós, que és el senyor B, que és un noble que fuig de Viena, que està envaïda de nazis. A mi el que més m'ha sobtat d'aquesta història tan breu és el contrast entre la debilitat que el senyor B sent davant dels escacs per unes raons concretes i la fortalesa, també per unes altres raons concretes, que els mateixos escacs li van fer o li van donar per superar una situació que era molt complicada. Per mi, aquest sense sentit així d'entrada, tal com us explico, us ho juro que no ho és, que té tot el sentit del món, m'ha meravellat perquè està molt ben lligat a la novel·la. Crec que la novel·la en si és com una partida d'escacs i us ho dic des dels meus ínfims coneixements d'escacs que redueixen a que sé com es mouen les peces. Però que crec que Zweig sí que va col·locant doncs, els elements de la trama molt ben posats i al final doncs, et guanya, t'acaba fent escaquimat per complet amb aquesta història. I fins aquí vaig acabar el mes amb molt bon gust de boca i la veritat és que la lectura que em va fer de pont entre el juny i el juliol també em va agradar molt i tinc moltes ganes de compartir-la perquè és d'aquests títols dels que se'n sent molt poc a parlar perquè ja fa anys que es va publicar. No tants perquè sigui un clàssic, però masses perquè ha deixat de ser una novetat i tinc moltes ganes de parlar-vos. M'agradaria saber si heu llegit novel·la d'escacs. Jo ja l'he recomanat a lectors que crec que són bastant exigents perquè crec que els hi pot agradar. M'agradaria saber quines sensacions us va deixar a vosaltres en cas que l'heu llegit. Personalment, com us deia, em va sorprendre adonar-me d'aquesta contradicció de que allò que et fa més fort pot ser la teva major debilitat i crec que un cop formulat aquest pensament ha arribat el moment de deixar el vídeo perquè m'estic posant filosòfica. En fi, que ens veiem molt aviat. Gràcies per ser aquí. Fins la propera.